De res ha servit el gran partit de l'Ivai Lewis amb passades com aquesta per sumar un touchdown i col·locar el 12-6 a falta de 3 minuts per acabar el tercer quart. A partir d'aquí, els Dragons s'han desfet en uns últims minuts per oblidar. D'aquest 12-6 s'ha passat el 12-27 amb dues accions de molt talent dels milanesos i errades del conjunt barceloní. La defensa dels Dragons no ha estat al nivell mostrat la setmana passada contra els Mercenaries. Tot i el touchdown en l'últim segon, que ha maquillat el marcador, els barcelonins no han estat encertats en un match clau contra un rival que amb aquesta victòria els iguala la classificació a dues victòries i tres partits perduts. El problema és quan la defensa està tanto rato en el campo y las oportunidades que tenemos no las aprovechamos. O sea, si le estamos dando tiempo al quarterback con la O-line, se la dropea al receptor. Si la O-line bloquea, que el corredor corre y hace un fumble. Entonces todas esas cosas al final acaban pasando factura en una liga de este nivel. Si no aprovechas tus oportunidades, pasa lo que pasa. El equipo rival las aprovecha y le da la vuelta al partido. Els Barcelona Dragons jugaran aquesta setmana lluny de casa després de 3 consecutives jugant com a local. Ho faran al camp dels Tirol Riders, un equip que ja va dominar en el seu partit a Badalona.